Benvolguts y benvolgudes, soy Judith Camps, oceanógrafa y divulgadora marina, y os invito en cada capítulo a aprender sobre las curiosidades del océano. Esto es un podcast de Bredivulga. Hola, hola! Especialment vull saludar a Víctor Borja, que de fet acabo d'escoltar un àudio seu i he pensat, este podcast va per a tu. Avui us sorprendrà que el podcast és en català, no és perquè vulgui defensar la llengua, que també, sinó que és com la meva identitat lingüística, llavors com me sento més còmoda per parlar temes més personals. I avui vull parlar del món fascinant del busseig, què és, quins riscos comporta i sobretot què se sent quan estàs totalment envoltat pel blau profund. Llavors, el busseig és una de les activitats subaquàtiques que permet explorar el fons marí amb una botella d'aire. No parlarem de mescles, percentatges, etc., perquè és molt complicat. Dins del busseig tenim diferents modalitats. Està el recreatiu, que és el que fa tothom, i tothom se trau el curt ràpid a Indonèsia o qualsevol paradís estos exòtics. El busseig tècnic, el professional i el científic. Tot i que aquest últim no té la normativa massa ben establerta. Sí, com sigui, bussejar és obrir un pont. Un pont. És obrir una porta a un món que sembla d'un altre planeta. Avui he decidit que no penso borrar res del qual m'equivoqui, perquè és la part graciosa de fer podcast, no? Ara bé, el busseig, com qualsevol activitat, té els seus riscos i cal prendre precaucions molt serioses. De fet, per a mi, el busseig és una activitat de risc. A Espanya, el busseig professional és una de les activitats que presenta major sinistralitat mortal. A casa ne som dos, tant jo com la meva parella, però sincerament patixo més per ell, ja que en el busseig professional existeixen múltiples factors que poden causar la mort. En busseig recreatiu normalment es tracta més de bussejar en solitari, excés de confiança, mala capacitat física, males condicions de la mar, no respectar els temps de descompressió, excedir els límits, etc. etc. Quan se parla de descompressió, potser molta gent no sap a què em refereixo. Després d'un busseig profund, on hem excedit el temps permès per estar a aquella profunditat, hi ha unes taules, si no fem la parada corresponent i pugem massa ràpid, podem patir la malaltia de descompressió. Quan pugem massa ràpid, el nitrogen dissolt a la sang i l'excés i els teixits d'un bussejador acaben formant unes bombolles. Llavors, depenent del temps de descompressió, la situació i la persona, els símptomes poden ser lleus, dolor d'articulacions, fatiga, moderats, debilitat i mareig, nàusees, paràlisis, o greu, paràlisi severa, pèrdua de consciència i mort. Vale? Per tot això és clau formar-se bé, tenir un bon instructor, no fer-ho a qualsevol lloc, planificar cada immersió que es fa, mai bussejar sol. El mar és preciós, però se li ha de tenir respecte. Per mi és la millor sensació, és indescriptible. Tots els problemes de terra desapareixen, només em concentro en respirar. Crec que és com el lloc on més conscient soc de la meva respiració. I em concentro també en buscar animals, en fer fotos. Em sento com flotar en una altra dimensió. És una meditació bastant profunda. He viscut molts moments especials sota l'aigua i també alguns que fan posar els pèls de punta. Recordo perfectament el meu primer busseig quan tenia 14 anys. Estava bastant nerviosa i no sabia massa bé com funcionaria tot plegat. Llavors vas entrar a l'aigua i veure la Posidònia oceànica, que és una planta marina que tenim al mar Mediterrani, només existeix al mar Mediterrani, i és superfrondosa, és com un bosc submarí. I vaig marejar com una sopa. Vaig tenir que sortir de l'aigua i vaig estar dies sense voler tornar-hi, perquè no en tenia massa bé la sensació. Quan vaig tornar a l'aigua, vaig decidir que la Posidònia era molt bonica, però millor no quedar-se-la mirant fixament, perquè el vaivent de les onades que van fent movent les fulles va ser el que em va marejar. Més endavant, he tingut l'oportunitat de tenir una trobada amb un llop marí, i aquest va ser bastant curiós perquè es va quedar com mirant, movent tot el cos, amb la curiositat de voler saber què estava fent jo a casa seua. Em va voler com imitar a l'hora de respirar, traient bombolles, va pegar 4 voltes per allí i va marxar. Realment estava una mica assustada, dic, a veure què és el que farà, perquè hi ha bastants de casos de que els llops, com tenen molta curiositat, t'agafen les aletes, se t'aproximen massa, etc. Però bueno, va ser una trobada bastant divertida. També m'he trobat amb peixos enormes, taurons i espècies tan boniques com els nudibranquis, unes baboses de mar, que crec que són la meva fascinació. Jo soc nudibranc queen perquè cada vegada que veig un nudibranqui li he de fer una foto. Deuen estar farts de mi. També he tingut algun que altre moment de tensió. Bueno, algun no, bastants.
Un d'ells va ser fa uns 3 anys, estava fent una campanya de mostreig i jo vaig obrir la botella a la barca, vaig preparar tot l'equip i em vaig tirar a l'aigua. Vaig demanar que em passessin l'equip perquè m'hi volia vestir dins de l'aigua. Sent sincers, hi ha molta gent que es vesteix a la barca, però si fa mala mar, etc., a la barca te mareges. Llavors, molt preferiblement, moltes vegades, me tiro a l'aigua i demano que em passin l'equip per a vestir-me dins de l'aigua, perquè l'equip, si està flotant, doncs no passa res, no se n'anirà cap a baix. Llavors, resulta que com el van passar, no van preguntar i van tancar l'equip, pensant-se que estava tancat i l'havien d'obrir, però en realitat estava obert i me'l van tancar. Error meu, que per excés de confiança, com parlàvem abans, de no comprovar si està obert, com el latiguillo, que és el tub que subministra l'aire tant a la boca com al jacket, encara tenia com un remanent d'aire i jo dic, bueno, doncs jo estic respirant. Vaig començar a baixar i vaig baixar fins a 15 metres de profunditat. El meu company sabia on estava? Jo no. Estava ja a 20 metres. O sigui, un altre error, que si tens un company, espera que estigui en tu. No va ser el cas. Llavors, als 15 metres, de repent, sense aire. Hola! No sabia massa bé què estava passant i no vaig pensar gaire. Em vaig treure tot l'equip, els ploms, i vaig fer un ascent ràpid traient aire pels pulmons, precisament per a que no m'agafés una malaltia de descompressió. De moment pareix que no tinc cap símptoma, tot i que a vegades apareixen amb l'edat. Llavors va ser com una de les anècdotilles, perquè quan vaig arribar a dalt quasi em poso a plorar, dic, mare, i ara què? Vaig poder recuperar tot l'equip perquè el meu company, de repent, quan estava a 20 metres, li va caure al costat un equip sense persona. També es va dir que assustar, però bueno. I va dir, mare, esta xica se n'ha anat cap a dalt, llavors va agafar l'equip i el va pujar cap a dalt. Bueno, 2.000 euros que vaig recuperar, gràcies. I ja per acabar, este serà un podcast curt per a no fer-lo pesat i precisament per al meu fan. I aquí va ser... vull explicar una de les coses una de les més greus que em van deixar 3 mesos sense bussejar. I sincerament només he explicat aquesta història 3 cops i em va costar bastant verbalitzar-la una vegada. Ja va passar com un any i va ser bastant dur. Quan estava a Xile, les aigües allí són molt fredes, és a dir, doncs a l'estiu la màxima temperatura potser són 15 graus i també les aigües són túrbies, especialment a l'estiu, és a dir, és tot verd sopa, per la corrent de Humboldt, que és bastant productiva i és un lloc bastant difícil de bussejar. A més, també hi ha diferents tipus de corrents que cada 2x3 estan per allí, també estan les marees, etc. O sigui, un caos. Llavors recordo aquell dia realment com si fos ahir. Estava al centre de busseig pel matí, va arribar tot l'staff i unes clientes, mare i filla. La filla anava a fer l'open i la mare anava a bussejar amb certificat advance, és a dir, amb experiència, suposadament. Però ja us he dit que pagues i et donen el títol i si no et formes amb un bon instructor, punts suspensius. Llavors estàvem bussejant a uns 7 metres de profunditat des de costa, un dia bastant mogut, com quasi tots els dies a Xile, i amb mala visibilitat, també com quasi tots els dies, amb 1 metro aproximadament. De repent jo vaig sortir de l'aigua amb la persona que anava i una de l'estaf estava fora de l'aigua mirant al mar. Dic, no entenc res, què està passant? No sé què fer allí, sol estava mirant el mar i dic, i la seva companya, la noia, advance. Vaig preguntar, quant de rato fa que estàs aquí? Quasi 30 minuts. I que estava buscant la seva companya perquè l'havia perdut. I dic, com que l'has perdut? De repent, tots ens vam assustar i ens vam posar a buscar, a veure si veiem alguna cosa. Diu, és que mos hem despistat, si anava una detrás de l'altra, se va girar, hi ha 1 metro de visibilitat, si vas a 2 metres, doncs ja no la veus. I s'havien separat. Però com havíem de veure res amb 1 metro? Per molt que busquéssim, ja havia passat massa estona. Tots els pescadors van posar les barques a l'aigua per ajudar-nos a buscar. 35 minuts, 40 minuts, 45 minuts, 50 minuts... Jo ja feia rato que no estava buscant algú viu. Ja feia rato que ho tenia assumit. De repent, en qui anava va cridar i va dir veig algo. I va baixar a buscar aquest algo. I, òbviament, era ella. Este moment no l'oblidaré mai. Em va marcar de per vida. La vam treure fora de l'aigua amb una de les barques. No vulgueu saber la situació sencera. Em van demanar, en general, que anés a buscar oxigen,
i quasi em quedo paralitzada. De fet, vaig tenir que parar corrent, perquè damunt anava corrent en lo tratge de neoprè, que pa córrer no és que sigui pa córrer grans maratons, i feia molta calor, i vaig tindre que parar 5 minuts a respirar. Necessitava aquell temps, perquè si no m'hagués agafat un atac d'ansietat. Vaig anar a buscar l'oxigen, vaig tornar, li van posar, no va servir, me van demanar fer la RCP, vaig dir que no. No perquè no sapigués fer-ho, sinó perquè em vaig quedar paralitzada. Jo ja estava en xoc. Ara ja sé com és aquesta situació. Jo no havia viscut mai una situació similar. Recordo que el meu pare m'ha explicat moltes vegades que va salvar la vida a una persona fent RCP i ell sap com és la situació. Jo no la sabia i no sabia com gestionar-la i no vaig saber reaccionar. No... Creia que si ho feia encara estaria pitjor, més en xoc i no ho superaria. De fet, aquell dia no vaig poder ni parlar, no vaig ni plorar. Recordo trucar al meu pare, hola papa, acaba de morir una persona davant meu, i vaig penjar. Va ser un dia bastant llarg, bastant dur. Després van sonar les alarmes per avisar que els militars venien, tard, clarament. No van poder fer-hi res. Vam custodiar el cos, també va ser una de les coses bastant tràgiques, perquè Xile no és Espanya i és complicat. Vam anar tornant-nos entre diferents persones una sombrilla per a custodiar el cos fins que vingués la policia i els forenses. Us podeu imaginar la situació després del que acaba de viure, aguantant una sombrilla. Complicat. Què va passar? Mai ho sabrem. Una de les hipòtesis va entrar en pànic i no va saber com sortir de l'aigua, un atac de cor, no sé. Serà un misteri que l'oceà se quedarà per en ell. Des d'aquell moment va ser un túnel fosc on estava acabant la meva pròpia depressió. No havia tingut mai cap, no sabia què significava. No he parlat mai d'això. He parlat en qui tenia que parlar, però no he expressat, i crec que fer aquest podcast i expressar això, si algú està escoltant tema busseig, pot ajudar a pensar-se millor, que l'excés de confiança i les situacions poden anar canviant. Vaig saber el que era una depressió, cosa que preferiria no tenir que repetir-la mai més. Vaig estar 3 mesos sense sortir de l'habitació, plorant, sense tindre ningú esperit de voler fer coses, sense cap tipus de motivació, sense tocar l'aigua, fins que, parlant, decidint, jo mateixa vaig prendre la decisió que necessitava un psicòleg al cap de potser un mes i alguna cosa. Penseu que era època de Covid, 2020, sola, tot i que vaig tindre molt de recolzament de la gent d'aquell poble, però no era la meva família. Ara realment ho és, però en aquell moment no era la meva família i jo estava molt de lluny de casa i havia viscut moltes altres coses durant aquest any, només me feia falta això. Llavors després me van derivar al psiquiatre, me van voler receptar pastilles, però jo vaig dir que no, perquè si jo volia tornar a l'aigua en algun punt, imagineu el meu cap, jo estava pensant en algun punt vull tornar a l'aigua, tot haver viscut això. Les pastilles i l'aigua no són una bona combinació. Llavors, em van ajudar d'unes altres vies, a poc, i sobretot en la gran ajuda de tota la gent del poble, especialment els pescadors, que vivien la situació amb mi cada dia, venien a veure'm cada dia, o jo anava cada dia a plorar a casa d'algú, i van dir, per què no mos ajudes a nosaltres al tema pesca i així et vas aproximant al mar altra vegada. I així ho vaig fer, fins que al cap d'uns 3 mesos i mig, 4, vaig tornar-hi, a poc, perquè jo tenia clar que el bussejar és la meva passió i és una escola per a mi. M'ha ensenyat a respectar la natura, a respirar en calma, a tenir paciència i sobretot a viure el moment. I amb tot això no et vull deprimir, és la meva experiència, només volia compartir-la. Recordo que vaig fer una xerrada també sobre com gestionar emocionalment això, realment no ho sé, simplement jo vaig saber gestionar de la millor manera possible perquè com he tingut moltes vivències a la meva vida que han sigut molt dures, les he gestionat sempre de la millor manera que he pogut,
sense decaure. En aquest cas va ser a través de psicòlegs, perquè jo estava en una depressió bastant greu, i només és la meva experiència. Per tant, si algú vol provar-ho, ho ha de fer, però sempre s'ha de tindre en compte que s'ha de tindre respecte, s'ha d'anar preparat, i vos asseguro que descobriràs un món i un univers que no oblidaràs mai. Gràcies per escoltar aquest episodi, i si t'ha agradat, compartix-ho. Fins al proper capbussó, bon busseig, i espero veure-vos a tots baix l'aigua.